que hubo, bueno, española y de Europa, creo. Creo que he leído ya la verdad. Pero bueno, que fue, lo tengo por aquí. ¿Anarquista sabéis lo que es? No. Anarquista era La película esa de Antonio Abans Rechi. algú ha confós monarquia amb anarquia. No sé què diu. Anarquía. Bueno, esta mujer tiene mucha historia, era escritora y luego líder política y ya te digo, la primera ministra que hubo en Europa. Mati, ¿tú la conociste? Yo la conocí. Bueno, así era cuando era más joven, y yo ya la conocía así, dando mítines en las cocheras de Sants. ¿Sabéis dónde están las cocheras de Sants? Se murió en el En la 94. cochera de Sants. Podemos haber conocido. Está la plaza de Sants, pues ahí están las cocheras. Y yo la conocí dando mítines, que si no la habría visto la cara me habría pensado que era una persona joven por la vitalidad que tenía para dar los mítines y la energía que tenía y cómo transmitía lo que quería decir a todo el mundo. O sea que fue una persona muy importante, también se tuvo que exiliar a Francia y murió en Toulouse. O sea, ahí está, yo cuando venía a España venía con sus nietos y una mujer muy importante. Y ya está. Molt bé. Muchas gracias. Pues la anarquía, que antes la habéis confundido con la monarquía, o sea, la monarquía, ahora sí que ya sabéis lo que es, ¿o no? ¿No? ¿No? Monarquía no. Que hay un rey. ¿Sí? Monarquía es lo que hay ahora en España. Sí. O Nosotros sea, estamos en una monarquía. aunque hay gente que no la quiere, la monarquía. Bueno, tanto. Bueno, eso es otra cosa, pero está... Estamos. Y los anarquistas, no me, o sea, ¡ey! ¡Ey! Los anarquistas creen que no tiene que haber un Estado que gobierne, que nos tenemos que gobernar entre todos y todas, pero que no tiene que haber un Estado que gobierne. Me parece bien. Sí, yo sabía que vosotros ¿Eres anarquista? ¿Anarquista? Anarquía es que cada uno haga lo que le dé la gana. No, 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 no. Tiene fama de caos, pero es lo más ordenado que hay. Anarquía. ¿Ves cómo yo sabía que se iba a gustar la anarquía más que la monarquía? Eso es. No sé si vosotros queréis explicar vuestros grupos de trabajo, los grupos con los que... Sí, ¿no? Esta era la última calle. Es la última, ¿eh? Entonces, Sí. si vosotros queréis explicar... Mira que estem aquí. Sí? Voleu explicar vuestros grupos de treball? Al tren. ¿Queréis explicar vuestros grupos? Sí. Va, animeu-vos, Expliqueu cada grup del que treballeu, no? que volem saber què heu fet, Qui que és molt comença? interessant. Hi havia algunes persones que ja s'havien organitzat. Sí. Volem una, no? La Doja una altra. Adivina què confio. Joan una altra. Adiós. Adéu, fins una altra. Marian Francina. El Rubén una altra. Vinga, va, qui comença? Qui comença, va? No? Vale. Sí? Eres más guapa. Explica el grupo de entrevistas. No importa que su profesor no importa si una persona es guapa o no te importa. Lección de la vida. He dicho. No son machistas. Un petit parèntesi, un petit parèntesi. Machistas no cal. A la Marian no li agrada que li Adiós, amiga. La ha hecho él. Vamos a pegarle. Yo te lo he dicho. Adiós, amiga. Adiós. Adiós, amiga. A mí por venga. Adéu. Vinga, Doja, la paraula. Vinga, anima't. Va, que t'escoltem. Que nosaltres ja era del grup d'entrevistes i havíem sortit al barri i havíem anat preguntant a la gent preguntes sobre el barri i ens han anat contestant i amb aquelles respostes hem anat fent activitats i hem fet jocs també i després també amb les preguntes i respostes que vam fer i que ens van dir vam fer un teatre, que ja havia dit antes, vam fer un teatre que
que també sortien coses del barri. Molt bé. De cada lloc, per exemple, de la plaça dels Avis, hi havia un grup que diuen que les àvies i els avis que no volen que li tirin les pilotes. I bueno, hi havia més grups de treball i vam fer un teatre. Ja està. Molt bé, molt interessant. Ahora tú explica todo lo que hemos estado hablando, que te has enterado de todo. A ver, venga, resumen, un resumen. Resume. Ah, solo nos pones nota. Lo hemos hecho bien. Un 10. Espereu. No hay. 100. ¿Quién se llama Rubén? El meu grup era el grup de dibuix i vam dibuixar coses, objectes i edificis que pensàvem que eren específics al lloc on estàvem. I gràcies a aquests dibuixos i també amb l'ajuda del grup d'imatges vam fer com un trencaclosques que quan la gent va venir a veure'l els dèiem un espai i llavors havien d'intentar posar totes les cares del mateix espai. Molt bé. Así quedaban todas las fotos de radio bien puestas. Muy bien. Ah, espera, perdona, que hi havia la Carla. La Carla. Jo vaig ser del grup d'imatges amb la Gabriela, l'Aisha i l'Èrica i vam fer un piccionari i agafaven una imatge del barri i la tenien que dibuixar i un altre del grup tenia que adivinar on era. Que xuli. Molt bé. Molt bona. ¿Has tenido que currar el vídeo para saberlo colocar las imágenes? Sí, hicimos una Si me vols explicar alguna cosa més, sí, hi havia un grup que a més va escriure unes històries imaginatives. Sí. Vam escriure unes històries de tots els jocs que la major part, totes eren imaginatives, que jo crec que ningú era normal. Que totes eren de fantasia, Normal. de coses estranyes i ens imaginaven com seria això però en la vida real. Per exemple, a partir de què vau basar les històries? Per exemple, a la plaça Mila Brujana, allà vau fer una història. Com vau inspirar-vos la història? En un xarco. Amb una cosa molt simple com un bassal, no? D'aigua? A partir d'aquí va sortir la història. Xarcofòbic. Sí, és com quan estàs en un lloc i et quedes assegut i comences a pensar coses, no? De la història de la gent que passa, de no sé què, llavors ells van començar a escriure això. Ei, molt xuli. Hi ha alguna cosa important que no s'ha comentat, El grup imaginatiu no ha parlat ningú? No. La Hauríeu de parlar? Perquè aquí hi havia un element a comentar. Pues unes... Va, la Júlia. Per exemple, jo feia fotos a les coses més importants i després les dibuixava per a la meva manera. Uns altres feien les històries imaginatives del futur, les altres del passat, unes s'inventaven el nom perquè eren així, perquè es deien així. I després van fer amb una cartolina, futur, passat, nom i enmig la fotografia i tenien que posar a quin lloc era. Esteu fent coses molt xules. Molt xules, molt xules. Molt xules. I algú vol explicar a l'obra de teatre? De l'obra de teatre, potser la Dit vol explicar, que era un dels presentadors, juntament amb l'Abril. Per tots, vol explicar una mica, expliqueu com es va formar l'obra de teatre. Com vam arribar a fer aquesta obra de teatre? Expliqueu-lo, va, expliques tu. A part. Ho expliques tu i ho continuem.
Adipa, què t'has dit? Que a partir de l'excursió que han fet per al barri van agafar mostres i exemplars del que passava a cada espai i a partir d'ahir van tenir la idea de fer l'obra de l'altre. Però de tot el que anava passant, per què anava passant? A veure, passaven coses. Espera, passa. Per un exemple, per exemple. Agafa un espai dels que vam treballar, per un exemple. Per exemple, l'espai Coromines. Carrer Coromines. Sí, al carrer Coromines, que com no hi havia sortida, vam dir què passaria si hi hagués sortida i com estan apagats, què passaria si estiguessin colors i tot això. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Com el volíeu imaginar, no? Molt bé. Ei, volem continuar, fent cosetes juntes i junts. Sí, ens agrada. Ja ens trobarem pels barris. Ja ens trobarem. Ay, vais al instituto, sí. Clar. Molt bé.